Més coses. El diputat de Podem de les Balears, al Congrés, Juan Pedro Illanes, reclama a Xela Huertas que abandoni el seu càrrec de presidenta del Parlament d'una manera immediata i que torni l'acta de diputada al partit. Juan Pedro Illanes és contundent i creu que l'única manera de tancar la crisi de Podem a les Balears és que Xela Huertas ni tan sols passi al grup mixt. Li demana responsabilitat, que deixi el càrrec de presidenta del Parlament i que torni l'acta de diputada al partit. Debido a la confianza que se depositó en ella, creo que la salida más airosa sería renunciar inmediatamente, no prolongar esta situación de interinidad siendo presidenta del Parlament i, a més, que entregui l'acta de diputada. Pel que fa a l'àmbit nacional, Illanes reconeix que la lluita d'idees entre Pablo Iglesias i Íñigo Errejón a vegades ha pujat massa de to, però nega que hi hagi una guerra interna. El magistrat, reconegut seguidor d'Errejón, creu sincer el vídeo de disculpes d'Iglesias pels darrers enfrontaments. Perdonad, sé que os estamos avergonzando. I critica que la formació a Madrid hagi cessat José Manuel López. Lo que más lamento es que no ha habido ninguna explicación coherente acerca de cuáles eran los motivos de peso para que la persona a la que las bases de Podemos habían elegido como candidato a la Asamblea de Madrid haya sido cesado fulminantemente, además el Día de los Santos Inocentes. Parece una inocentada. En canvi, considera resolt l'enfrontament que va tenir amb Juan Carlos Monedero a fi a Pablo Iglesias, a qui va acusar d'amenaçar-lo al Congrés. Però en ese momento sí que de alguna forma sentí, bueno, que había una cierta limitación de mi libertad de expresión. Y eso no forma parte, del ADN de Podemos, no. Illanes està convençut que del debat d'aquests dies i de l'Assemblea a Vista Alegre en sortirà un Podem reforçat.